El Club Egara ha acollit per 7è any l'European Mamis Hockey Festival, una trobada de jugadores sèniors i amateurs d'arreu del món. Al Bonaire s'han aplegat fins a 360 jugadores, moltes d'elles de clubs catalans, però també moltes altres vingudes del nord d'Espanya i d'Alemanya, Bèlgica, Holanda i Suïssa. El motiu principal és l'hoquei, però també tot el que envolta aquest esdeveniment, la convivència entre jugadores i les activitats paral·leles com sopars i festes. A estas edades nuestras, que ya somos mamis, poder compartir todavía tiempo de hockey, de buen hockey, de divertirnos también, de empatizar con otra gente, hablar otros idiomas, ¿qué más le podemos pedir? Fantástico. Ahir va ploure bastant, però avui fa millor temps. És fantàstic, perquè estem totes les mamis juntes. És una alegria estar aquí i divertir-nos. Tenemos la mejor madrina que nos podía tocar. Además, estamos ganando, o sea que estamos muy contentos y esperamos el año que viene poder volver. En total, han estat en aquest Mamis Hockey Festival 36 equips de 23 clubs diferents. És un volum de participants que, de moment, no creixerà per garantir la bona organització. De créixer no volem créixer més, perquè creiem que 36 equips és el número perfecte. Perquè si no se'ns dispara, si hi ha massa gent, tampoc podem cuidar-nos com ens agrada cuidar nosaltres els nostres convidats que venen. Llavors ja vam limitar des de l'any passat a màxim 360 jugadores. O sigui que tanquem inscripcions. L'any que ve suposo que seguirem igual. L'European Mamis Hockey Festival ha permès veure més de 300 partits a les instal·lacions de l'Egara, club anfitrió del torneig. Un dels punts àlgids i de més color de l'esdeveniment ha estat un cop més la desfilada dels equips.